I el punt de partida torna a ser el mateix. Una situació d'emergència climàtica, uns estius de cada vegada més llargs i més intensos, i també la certesa, i així ho demostra la feina feta fins ara a nivell de Manacor, de que l'espai públic en general i les escoles en particular no estan preparades per fer front en aquests moments de tanta calor, de sequera i de tanta poca presència de pluja. Per tant, la proposta d'adequats espais va per aquí, no? Que l'estudi se va fer de les 10 escoles de Manacor i a partir d'aquí surt la necessitat ja dels centres educatius i també de l'equip de govern de millorar l'espai públic de Manacor que sigui més verd, tenint en compte l'augment de la temperatura i la manca de zones verdes i de refugis climàtics que tenim a Manacor. A partir d'aquí surt aquest estudi i surt la necessitat d'intervenir allà on tenim espais que els podem utilitzar fora d'horari escolar i que poden ser per tota la població manacorina. Però també les aportacions que ha fet l'alumnat, és a dir, s'ha fet un procés participatiu a dins cada centre, adaptant molt bé quines són les necessitats, però alhora també quina és la realitat de cada centre, ja sigui per allà on està ubicat, per l'entorn que té de vora, per la longitud que té el pati, i per les diferents necessitats, perquè la diagnosi, si qualque cosa estava ben feta, és que s'adaptava molt bé a cada realitat diferent i a cada pati i a cada entorn. Per tant, és una cosa com molt personalitzada que ens permetrà crear refugis climàtics diferenciats a tot Manacor i crear aquesta espècie de corredors verds. Com ha dit en Sebastià, la jornada està programada per dia 26 d'abril, comença a les 10 del matí, té una durada de matí ja vespre, i hem convidat a 7 experts, o millor dir, a 7 ponències diferents relacionades amb el contingut de la jornada, de transformació d'espais educatius en refugis climàtics, i cada un d'ells especialitzat en un aspecte concret que volen tocar aquest dia, la importància de conèixer el canvi climàtic i com està afectant les Illes Balears, quins recursos tenim per adaptar-nos al canvi climàtic, i ens són exemples de refugis com, per exemple, el POSAMA, el projecte de Manacor, i després també de la transformació, el projecte en si, explicar el projecte una altra vegada i el projecte de Manacor, de refugis de Manacor, a tota la ciutadania, tant de Manacor com gent de fora, que segur que hi haurà interès.